Claveus, 3 homes d'origen serbi van ser detinguts aquest dimarts a Aitona per assaltar una casa ubicada al carrer Sinoga. Els detinguts van lligar en mordassar i apallissar els 2 homes que residien a l'habitatge, també originaris de Sèrbia. Els veïns van trucar als Mossos d'Esquadra cap a les 12 del migdia en sentir crits i trobar-se en ple carrer una de les víctimes demanant auxili i amb signes evidents d'haver estat lligada i emmordassada. Unes hores més tard, els Mossos d'Esquadra van detenir 3 dels presumptes assaltants, tot i que no descarten que hi pugui haver més persones implicades. Els 2 homes que van patir l'assalt també van ser detinguts després que els Mossos localitzessin a l'interior del domicili una plantació de marihuana, la qual cosa fa sospitar que tot plegat es tractaria d'un ajustament de compte relacionat amb el tràfic de drogues. I avui també hem conegut que els Mossos d'Esquadra van detenir el passat divendres un veí d'Alcarràs de 64 anys per amenaçar un altre home disparant 2 trets a terra amb una escopeta arran d'una discussió en una finca del municipi. El denunciant assegura que després de disparar 2 vegades a terra, el detingut va apuntar-li amb l'escopeta i va prémer el gallet, però per sort ja no hi quedaven cartutxos a l'arma. Déu-n'hi-do, de moment això és tot. Més informació a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Que vagi molt bé.